Bona tarda a tothom. Moltes gràcies d'haver vingut. Senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyor president de la Fundació Antigues Caixes Catalanes, senyores i senyors, avui és un dia feliç per la Fundació Congrés de Cultura Catalana, que tinc l'honor de presidir. Fa mesos que preparem aquest simposi d'història del Congrés de Cultura Catalana amb el subtítol Un balanç des de l'actualitat. És una de les activitats estrella dels actes amb què celebrem el fet que fa 40 anys que es va fer el Congrés de Cultura Catalana. Aquestes activitats es van presentar en un acte al Col·legi d'Advocats, perdoneu, Col·legi de l'Advocacia, el prop passat 29 de març. El lloc no era casual, com molts de vostès saben, sinó emblemàtic, perquè el 28 de gener de l'any 1975, la Junta del mateix col·legi havia decidit impulsar un congrés que s'havia de dir inicialment Congrés de Defensa de la Cultura Catalana. Recordem que el concepte de defensa va ser censurat pel règim cara franquista en una època en què el poder central imposava el seu criteri. Ben mirat, algunes coses no han canviat tant en aquests 40 anys. Al llarg d'aquests mesos, de fet, des de l'any passat, la Fundació, que havia nascut a resultes i posteriorment al Congrés, ha posat en marxa una pàgina web, que és congresdeculturacatalana.cat, que fa un detallat repàs del Congrés i també els actes de celebració. També s'hi troben entrevistes a 40 persones d'arreu dels països catalans, la gran majoria dels quals expliquen els seus records del Congrés i reflexionen sobre la seva importància des de la perspectiva actual. I vull donar les gràcies a algunes de les persones que surten entrevistades en aquests vídeos. Preparem amb suports, diferents suports institucionals, un documental que emetrà TV3 sobre el Congrés. Recollim materials i testimoniatges produïts al llarg d'aquell Congrés i convidem administracions i entitats locals a adherir-se a la celebració i a organitzar actes arreu del territori. El web de la Fundació, que és fundccc.cat, a través de mitjans habituals anirem informant sobre aquestes activitats i us convidem a participar-hi. Al final dels actes de presentació, que culminaran el 27 de novembre en un acte públic obert sobretot als participants en aquell congrés i a les entitats culturals, professionals que mouen el país avui, estarem en molt millor posició per fer balanç d'allà on es troben en aquest moment els països catalans per dissenyar un nou pla estratègic de la Fundació que ens permetrà actuar sobre aquells aspectes de la societat contemporània que requereixen una atenció especial. Com sempre, la nostra activitat només serà possible amb el suport dels nostres socis i amb el suport d'institucions i entitats col·laboradores. Per tant, des d'ara, en nom de la Fundació, us en dono les gràcies. Abans que ens pronunciï la conferència inaugural el doctor Ramon Folch, ara passo la paraula al president de l'Institut d'Estudis Catalans, el doctor Joan Domènec Ros, alhora que agraeixo a l'Institut el fet que ens hagi concedit aquest espai tan magnífic. Moltes gràcies. Moltes gràcies, bona tarda a tothom. Estic molt content que aquesta sessió es faci aquí a l'Institut. En certa manera, el Congrés de Cultura Catalana i l'Institut van treballar conjuntament fa 40 anys i em sembla recordar que l'acte inaugural hi havia una colla de membres de l'Institut donant suport a les activitats que van començar tot just llavors. Darrerament, gairebé tot fa 40 anys o 50 anys, i això vol dir que ens fem més grans.
és interessant que aquest simposi, aquesta jornada d'estudi de la història del Congrés de Cultura es pugui fer. Mirin, aquest dilluns passat es va presentar a l'Institut una revista, El món d'ahir, una revista d'història. L'Institut va cedir l'espai corresponent per aquesta presentació, una revista magnífica, que en el tercer número, em penso que era, que es presentava, tenia un apartat de, els directors en deien, d'ucronia, és a dir, aquella història que s'hagués pogut esdevenir però que no va esdevenir tal com estava prevista, sinó d'una altra manera. I posaven exemples d'allò que se'n diu història ficció o de història contrafactual, què hagués passat, què podia haver passat si Alemanya hagués guanyat la Segona Guerra Mundial, què hagués passat si Franco hagués mort a la Guerra del Marroc, què hagués passat si totes aquestes coses que en alguns casos pensem tant de bo haguessin passat i no hagués passat la història real. A mi m'agrada especialment la història, no sóc historiador ni molt menys, però com a biòleg entenc que la història és, igual que passa amb l'evolució, una successió de fets que van per un camí o podien haver anat per un altre. Senzillament, recordin això que els experts ja estan d'acord, finalment, que la desaparició dels dinosaures va ser perquè un cos celeste, un meteorit, un asteroide, el que fos, va caure i va desencadenar tota una sèrie de problemes que van acabar durant, segurament van durar segles, si no dècades, i van fer que les plantes no rebessin la llum del sol, els herbívors no poguessin menjar, els carnívors es morien, etcètera, etcètera. Doncs els dinosaures van desaparèixer i, en canvi, els mamífers van seguir. L'evolució és contingent. Si no haguessin desaparegut, potser ara, doncs, en lloc de pentinar els pocs pèls que ens queden, potser ens fregaríem les escates i seríem dinosaures, o serien alguns altres els que estarien aquí. La història és contingent. Va poder anar per aquí o podia haver anat per allà. Sabem el que ha passat. Aquesta jornada, en certa manera, estudiarà això. Què es va preveure fa 40 anys, al llarg de tot el procés del Congrés, quines perspectives s'obrien pel país, quines unes es van esdevenir tal com es pensaven o van quedar troncades, o al contrari, algunes que no estaven previstes van ser les que van tirar endavant. Per això entenc que serà una jornada prou interessant i els convido a tots vostès a ser-hi, doncs, avui sentint la conferència i demà tot el dia amb les intervencions que hi hagi. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. I ara passaré la paraula al senyor Jaume Rivera, que és president de la Fundació Antigues Caixes Catalanes i que ha estat un dels principals patrocinadors que ha fet possible, doncs, el seguit d'activitats que la Fundació organitza al llarg d'aquest any. Senyor Rivera. Moltes gràcies. Bona tarda, president de l'Institut d'Estudis Catalans i de la Fundació Congrés de Cultura Catalana, senyor Ramon Folch, senyores, senyors. Per a la Fundació Antigues Caixes Catalanes és un privilegi estar en aquesta inauguració del Simposi de Congrés de Cultura Catalana, que sens dubte sabrà fer balanç amb ponents a primeríssim nivell del que va ser, tot el que va endegar i del llegat que ha deixat fins als nostres dies el Congrés. Per a la nostra fundació, que porta a terme l'activitat més rellevant que havien fet les obres socials i culturals de les antigues caixes d'estalvis catalanes de Manlleu, Sabadell i Terrassa, donar suport a aquest projecte de commemoració era quasi una obligació. Les caixes d'estalvi sempre es van sentir compromeses en projectes d'entitats culturals que cercaven no solament mantenir una cultura i una llengua vives, sinó de manera solvent i rigorosa en participació de molts intel·lectuals del moment a implicar i arribar a moltes persones i entitats de la societat civil. El Congrés va ser un d'aquests grans projectes, gràcies al qual i a l'estudi dels 25 àmbits que s'hi van tractar van néixer moltes activitats i entitats que encara avui continuen treballant per la llengua i la cultura catalana. Ara hi hem volgut donar suport de nou, aquesta vegada de la mà del grup BBVA-CX, amb qui portem a terme la majoria de les nostres activitats culturals arreu de Catalunya.
i amb el grup que hem pogut preservar activitats tan rellevants com el Premi BBVA Sant Joan de Literatura Catalana, que es va crear poc després de la celebració del Congrés, precisament per fomentar l'escriptura i la lectura en català. Segurament el Congrés hi va tenir molt a veure amb tot això, i avui ens sentim molt orgullosos de tenir un premi amb tanta història, que avui és un referent de les lletres catalanes. Per tant, la nostra implicació amb activitats que organitza la Fundació del Congrés de Cultura Catalana per commemorar el Congrés és total. Compartim principis i valors, sobretot pel que fa a l'abast cultural, de dimensió de territori, de democràcia i de foment de cultura i llengua catalana. Rememorar i posar en valor el que va representar el Congrés amb aquest simposi és recuperar la memòria, la història i fer un reconeixement als milers d'entitats culturals que continuen encara avui en dia fent una tasca molt important i que continua sent necessària. Per la meva part, agrair poder estar avui aquí, desitjar que aquest simposi, així com la resta d'activitats de la commemoració, sigui un èxit i manifestar el nostre compromís com a institució per continuar impulsant activitats culturals que fomentin la reflexió, que ajudin a estendre la cultura al territori, que defensin el patrimoni i la llengua catalana. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. I ara toca passar la paraula al nostre conferenciant d'avui, el doctor Ramon Folch, molt conegut de tothom. No heu vingut a escoltar-me a mi, sinó a ell. El seu currículum realment duraria més de 3/4 d'hora i és, òbviament, una de les eminències, jo diria que d'Europa, en el tema del medi ambient i de la difusió i justificació del criteri de sostenibilitat per al futur de la humanitat i del planet. Potser ja no dels dinosaures, pel que deia el doctor Ros, però almenys per la resta del planeta. Ha estat catedràtic UNESCO FLACAM para el Desarrollo Sustentable, ha estat professor de botànica, ha estat president del Consell Social de la Politècnica, ha estat president de la Junta Administrativa de l'Hospital Clínic, ha estat un gran divulgador amb diferents projectes, amb moltíssims col·laboradors, com ara la història natural dels Països Catalans o Biosfera. I el que m'agradaria és recordar la sèrie Mediterrània, que jo crec que ha deixat molt bon record com a exemple de bon fer de divulgació de la ciència a la televisió, i òbviament hem de recordar que va ser director de la campanya per la salvaguarda del patrimoni natural del Congrés de Cultura Catalana. Per tant, amb molt de gust passo la paraula al doctor Folch. Moltes gràcies, president de l'Institut d'Estudis Catalans, president de la Fundació Congrés de Cultura Catalana, president de la Fundació Antigues Caixes, senyores i senyors. Avui fem un acte commemoratiu d'un esdeveniment que es va celebrar fa 40 anys. I això fa que els que el van viure i els que els van protagonitzar en molt bona part ja no siguin entre nosaltres. D'una cosa que fa 40 anys vol dir que tots aquells que en tenien aleshores 40 o més ara en tenen 80 o més, o simplement ja han desaparegut. En aquest sentit, jo em sento doblement honorat i doblement afalagat pel fet que se m'hagi escollit a mi com a persona per adreçar-vos la paraula aquesta nit, per una banda perquè d'entre els supervivents, que encara n'hi ha una colla, doncs per algun error els organitzadors de l'acte han considerat que jo podia ser un ponent oportú, i per altra banda, simplement perquè sóc dels que encara estan vius, i això em provoca una gran satisfacció. Encara que sigui participant de la categoria dinosaure, tampoc no se m'escapa. No? Però aquesta satisfacció, també us he de ser franc, està d'alguna manera contrarrestada per una certa incomoditat. No us ho vull pas amagar. Una certa incomoditat per una qüestió d'honestedat intel·lectual. Jo no voldria fer un acte com el d'avui sense donar-li una dimensió de prospectiva.
si es tracta de fer una necrològica no m'interessa, i si es tracta de fer una vocació genealògica, no historicista, del passat per treure'n conclusions operatives de cara al dia de demà, d'aquí en ve la incomoditat, no em sento homologat o prou homologat per fer-ho. Potser algú de vostès pensarà que això és un acte de coqueteria. No ho és. I ara els diré dues anècdotes que no podia tenir preparades perquè van passar aquesta tarda. És a dir, que més recents no poden ser. Perquè el temps és implacable i la meva àvia sempre deia que Déu ens doni un minut més d'enteniment que de vida. No? Per tant, amb l'enteniment que encara em queda, puc afirmar que jo puc explicar com van anar les coses, puc exposar-vos els meus punts de vista, però us he de reconèixer un sincer convenciment que les meves opinions deuen ser segurament molt objectables per part de la gent que protagonitza i pilota el present i sobretot per la gent que ha de pilotar el futur. No? Per tant, m'incomoda abusar d'aquesta plataforma per dir com em sembla que haurien de ser les coses, perquè estic persuadit que segurament no ho sé. Sé com em sembla a mi que haurien de ser. Però també sé que em sembla que no han de ser de la manera que a mi em sembla, perquè els meus nets no pensen com jo, afortunadament. Aquesta tarda em truca una d'aquestes trucades tan impertinents, em rebo una d'aquestes trucades tan impertinents d'un senyor que et vol vendre una cosa. Era un senyor que trucava des de Madrid, parlant en castellà, en nom d'Iberia Plus, la targeta aquesta. I jo dic, miri, no s'amoïni, segurament no m'interessa. Sí, l'ha d'interessar molt perquè jo li regalo un viatge, no sé què més. I diu, esclar, això sí, a condició que vostè estigui donat d'alta i cobri un sou. Dic, no, escolti, perdoni, i jo sóc un jubilat. Diu, ai, per la vigor de la seva veu no m'ho semblava. Sí, ho sóc. Va bé així, res. Clar, he pensat, on dia? Aquest senyor t'acaba de recordar molt oportunament de cara a la conferència que ja no t'ha de renovar la targeta Iberia Plus perquè tu ja no pertanys al col·lectiu que amb ell li resulta econòmicament atractiu. Bona informació. I després, com que m'han sobrat uns minuts abans d'arribar aquí, he entrat aquí a la Biblioteca de Sant Pau i mira, per atzar hi havia una revista que es diu La Maleta de Portbou. És una revista progre, per entendre's, que dirigeix en Josep Ramoneda, i me l'he mirat. Hi havia una colla d'articles interessants i me n'he adonat que, excepte dos, no coneixia cap dels seus autors. I tots eren persones, en fi, segons el petit currículum que hi havia al final de l'article, o per currículum no, semblança, persones interessants. I dic, esclar, no coneixes els prescriptors d'opinió que escriuen a La Maleta de Portbou. No sé si La Maleta de Portbou és un gran referent en el panorama internacional de les idees, però sigui com sigui, jo he de reconèixer que aquelles persones no les coneixia. Llavors, em sento honestament mancat d'autoritat per actuar com a prescriptor d'opinió, i ho sé. Però hi ha tota una sèrie de persones que s'obstinen en que continuï fent-ho. Llavors, només puc fer una cosa, o bé quedar malament amb aquestes persones, o bé acceptar la invitació, però a condició de defensar-me. I defensar-me dient, escolti, això que jo crec segurament no és veritat. Per raons estadístiques, de probabilitat estadística, perquè el meu univers es remet a una escala de valors que probablement no són els que en aquest moment imperen, i fins i tot suposant que els meus siguin circumstancialment millors que els que ara imperen, no seran els que prevaldran en la configuració del futur immediat. Ara, si aquesta característica senatorial, malgrat tot, pot resultar inspiradora per algú dels qui realment ha de pilotar un hipotètic nou congrés de cultura catalana, doncs els diré. Hi ha una part de la meva intervenció que sí que l'exposaré amb tranquil·litat, perquè és la part genealògica, és a dir, la part evocadora de què va passar, de quina significació va tenir, de quines repercussions va tenir, de quina manera va influenciar seriosament la configuració de la nostra realitat a present. De l'altra, de la segona, no me n'estaré, primer perquè m'han demanat que ho faci, i segon perquè em ve de gust doncs, participar-vos aquestes idees, però amb aquesta enorme recança, no? Perquè tot això que us diré, esclar, està remès a la meva escala de valors. I la meva escala de valors està amortitzada. La cultura de l'esforç, el treball desinteressat, jo això no veig que sigui, ens surten
autoritats o preteses autoritats parlant-nos de la cultura de la postveritat. Postveritat. I resulta que les coses són veritat en la mesura que la seva iteració fa que, si passen, es demostri a aigua passada que eren veritat. Això s'acosta molt als principis de Goebbels, que deia que una veritat és una mentida repetida un nombre suficient de vegades. Això està als antípodes de la meva escala de valors. Però constato que, efectivament, tot aquest món, diríem-ne, postmodern o de les postveritats, té un gran predicament en aquest moment. I és igual que m'agradi o no m'agradi. És igual. Hi ha un nombre suficientment, un nombre prou important de persones que s'inscriuen en aquesta direcció. I estic en contra. No té cap importància que jo estigui en contra. Però us ho explicaré. Primer, però, parlarem d'allò que va ser el Congrés de Cultura Catalana. Miro l'audiència, també constato una mitjana d'edat més aviat elevada, i per tant dedueixo que alguns dels aquí presents, no sé si molts, veu viure aquella aventura. D'altres, amb seguretat, no. En tot cas, hi ha quatre premisses fonamentals sense la comprensió de les quals no s'entén què va ser el Congrés de Cultura Catalana. I per això m'agradaria començar exposant-vos-les. El Congrés de Cultura Catalana va coincidir en el temps amb l'aparició dels primers volums de la Gran Enciclopèdia Catalana. La Gran Enciclopèdia Catalana és anterior. La Gran Enciclopèdia Catalana es va concebre i començar a desenvolupar a la dècada dels 60, la segona meitat de la dècada dels 60. Però la veritat és que va aparèixer ja en la dècada dels 70. No? Per cert, la presentació del primer volum de la Gran Enciclopèdia Catalana es va fer en un acte al Palau del Masses, que aleshores era la seu d'Òmnium Cultural, sota la presidència del teu avi, del doctor Trueta. I jo vaig tenir el privilegi doncs, de ser-hi perquè era un joveníssim adjunt de direcció de l'Enciclopèdia Catalana en aquell moment. No? Bé, el fet és que l'Enciclopèdia Catalana i el Congrés de Cultura Catalana, que són no simultanis però sí correlatius i en gran mesura encavallats, no? Van tenir una característica compartida que jo no l'he vist reconeguda, explicitada arreu, i és que van ser actes revolucionaris. El català ens fa com una certa angúnia recórrer aquesta expressió, i no sé per què, perquè una revolució és una ruptura, que no té per què ser violenta, però és una ruptura amb un paradigma previ, és a dir, a partir del moment en què un paradigma que ha orientat les actuacions és trencat, es produeix una revolució. Darwin va ser un revolucionari perquè va trencar amb els paradigmes fixistes anteriors. I Trotsky també va ser un revolucionari. Naturalment, Trotsky i Darwin no responen al mateix perfil sociològic, això ja hi estem d'acord. Però tots dos van ser dos revolucionaris. D'acord amb això, tant la Gran Enciclopèdia Catalana com el Congrés de Cultura Catalana van ser actes profundament revolucionaris. I això val la pena recordar-ho i reivindicar-ho. Per què van ser revolucionaris? Doncs perquè van trencar amb models anteriors i van fer allò que teòricament no es podia fer. Això també és oportú de recordar-ho avui, davant d'esdeveniments que constitueixen la nostra quotidianitat política. En el cas de la Gran Enciclopèdia Catalana, la revolució va consistir no només en fabricar un producte, per altra banda, perfectament mal expressat en la seva apel·lació, perquè, com ens agradava de dir els que la duiem, la Gran Enciclopèdia Catalana es caracteritzava perquè no era excessivament gran, no era una enciclopèdia perquè era un diccionari i no era catalana perquè era universal. Mala cosa, no sé per què ni deien Gran Enciclopèdia Catalana, quan en realitat no era ni gran ni enciclopèdia ni catalana. Però bueno, deixant de banda això, va ser un producte revolucionari perquè va representar una concepció totalment distinta en la presentació de la cultura. I veureu que tot això que us explico no és una batalla, sinó que té un gran contingut relacionat amb el sentit del Congrés de després, va rejerarquitzar completament les prioritats en la identificació del pes relatiu de les diverses entrades. I per tant, va enfocar el fenomen cultural d'una manera totalment distinta.
És a dir, per exemple, el cinema tenia un pes important dins de l'enciclopèdia quan, en aquell moment, totes les enciclopèdies que hi havia al mercat és que ni s'ocupaven del cinema, perquè encara era considerat com una mena d'entreteniment, però no com un acte cultural, per exemple. Va donar un pes al contingut de la cultura científica insòlid, i només cal comparar-la amb altres documents, amb expressa inclusió d'alguns de molt prestigiosos, com l'Enciclopèdia Britànica, en què tot el coneixement científic era una interessant curiositat afegida, no el pinyol d'una nova concepció del món, que és el que anava lligat a la civilització industrial. No? Es va haver de reinventar la llengua, perquè la immensa major part dels conceptes que tractava i evocava recorrien a una terminologia que més o menys de forma espontània els qui ens dedicaven a aquestes coses fèiem servir, però que no estava recollida en la normativa, de manera que més de la meitat de les entrades de l'enciclopèdia corresponen a termes que no estaven normalitzats en la llengua catalana. No només la terminologia, sinó que es va inventar tota una sintaxi o una entre sintaxi i prosòdia diferent per crear un llenguatge distint, adequat amb aquella. I a més va ser revolucionari perquè va incorporar en aquest procés a una gran quantitat de professionals que no havien experimentat mai el desig ni la pulsió de posar-se en una aventura col·lectiva d'aquestes característiques. La major part dels redactors de la Gran Enciclopèdia Catalana no sabien escriure en català. En dono fe, jo era l'adjunt de direcció. I això formava part de l'acte tremendament revolucionari a què m'estic referint. I té molt a veure amb les raons per les quals es va convocar un Congrés de Cultura Catalana. Algú va dir, quan va ser convocat, que vol dir un Congrés de Cultura Catalana a aquestes alçades. Hem dit, sí, és veritat, això és una cosa atípica, però és que estem, i encara hi som ara, en una comunitat europea que no ha pogut desenvolupar en el moment que tocava les coses que tocaven. I aleshores una de dues, o simplement llença la tovallola, o bé fa els deures de pressa per posar-se al dia. No? Es va convocar un Congrés de Cultura Catalana per la mateixa raó que pocs anys abans s'havia iniciat un producte anomenat Gran Enciclopèdia Catalana. Era una gran reflexió, sí, en defensa, però més encara que en defensa, per a provocar un procés introspectiu de tots els agents que eren al capdavall els actors d'aquesta cultura catalana i per reubicar-los en el món i per dotar-los d'un referent, d'un imaginari que o bé el veien de forma vaporosa o bé simplement l'havien traslladat a d'altres imaginaris més o menys simètrics que són els que els permetien circular però que no eren el seu imaginari nacional propi. Per tant, tots dos van constituir un acte intrínsecament revolucionari que, com passa amb les revolucions, va ser portat a terme per persones que identificaven la necessitat però no en tenien la competència. Això és característic de les revolucions. Perquè normalment els qui tenen la competència són els administradors del paradigma que es tracta de subvertir. És lògic. Per tant, la revolució sol comportar una substitució difícil, traumàtica en molts casos, en què els que identifiquen la necessitat del canvi no tenen la capacitat per efectuar-lo de la manera com s'hauria de fer. I això no té solució. Per això són revolucions. Es va fer i es va fer prou bé. Segona premissa. Va ser dut a terme el Congrés per un nombre de congressistes objectivament petit i subjectivament gran. Veiem, és sorprenent que en els anys 70, amb el Franco encara viu, perquè tot això va començar en els últims mesos de la dictadura franquista, es pogués aplegar entorn de la idea d'un congrés de cultura catalana més de 12.000 congressistes. És una xifra extraordinària. Però alhora és una xifra molt petita, perquè encara que aleshores no érem 7 milions i mig com ara, però sí que érem 3 milions i mig o 4 milions aproximadament. Per tant, quin percentatge de la població de Catalunya va participar directament en el congrés?
Un percentatge molt petit. Ara bé, quants apòstols hi va haver? 12. I mira la que van organitzar. Per tant, les xifres han de ser vistes en termes de la seva significació, no del valor aritmètic estricte. No? 12 apòstols poden organitzar un procés que encara dura, de fet és el procés que ha durat més en tota la història de la humanitat, que se sàpiga, no? I 12.000 congressistes van provocar una subversió revolucionària del panorama cultural i pel cos polític del moment. Aquí també vull fer notar la importància del paral·lelisme en moments com estem vivint, quan ens plantegem qui està ara a favor de què o en contra o de segons quines coses. Tot això ja ho sé que és molt delicat, però amb una mà has d'estar d'acord, almenys els que som hereus de la cultura il·lustrada, doncs allò que tants caps, tants barrets, no? Tantes persones, tants vots, és veritat. Però simultàniament hem d'admetre que ponderalment no és igual segons quines opinions que segons quines altres opinions. No? En aquell moment érem pocs, en canvi jo penso que érem tots els que hi podíem ser, perquè si algú administrava amb consciència de fer-ho aquest bagatge heretat de segles, diluït, rebordonit, adulterat, reconstruïble del que podíem anomenar nació catalana o cultura catalana, eren precisament en bona part aquests 12.000 o 15.000 persones que hi van intervenir. No? I és bo tenir-ho en compte, això, per poder administrar les xifres. S'ha de fer un petit homenatge previ a un acte encara més minoritari anterior, que de fet va ser el primer intent de Congrés de Cultura Catalana, cosa que molta gent no sap. Jo crec que la immensa major part de persones no sap. A veure, la immensa major part de persones no saben res d'això que estic dient, però especialment no saben que l'any 64, és a dir, 10 anys abans, ja hi va haver un altre intent. De fet, va ser un minicongrés que va durar un dia, el dia 19 de desembre de 1964, i que es va dir això, Congrés de Cultura Catalana, i que va plegar 300 congressistes. A mi em sembla encara més extraordinari plegar 300 congressistes l'any 1964 que 12.000 l'any 1974, per entendre's. No? El va presidir el Jordi Rubió Balaguer, i per una banda, operativament i simbòlicament, l'Aureli Maria Escarré, abat de Montserrat. En aquell moment era molt difícil destriar les coses i els abats presidien congressos i no sabria què dir-vos, no? Però eren així les coses. Doncs aquests 300 escassos congressistes del 64, aquest molt més nombrosos però igualment escassos 12.000 congressistes d'una dècada després, van ser els que van pilotar aquest procés. I penso que el principi aquest de les minories tractores ha estat sempre fonamental en la història. És a dir, els pobles no progressen si no hi ha una concertació majoritària entorn d'una idea, però la concepció i la implementació i el llançament d'aquesta idea no es genera mai per generació espontània entre la totalitat de la població que després l'assumeix. Sempre hi ha els 12 apòstols de torn que són els que engeguen, i encara dins dels 12, els 4 que escriuen els evangelis, per entendre's. No? Doncs el Congrés de Cultura Catalana va tenir 4 evangelistes, o 5, o 6, no gaires més. No gaires més, però ja és això. Tercera premissa. Per al Congrés de Cultura Catalana, català era el gentilici de Països Catalans. Això ho hem de recordar. Ho hem de recordar perquè a partir de l'establiment de la democràcia a l'Estat vam aconseguir moltíssimes coses, certament, això seria absurd negar-ho, però en vam perdre algunes. Fins a aquell moment, com a conseqüència d'un esforç dut a terme durant dècades per moltes persones, es va arribar a instaurar en l'imaginari d'aquestes minories aquesta realitat de quin era l'abast real del nostre àmbit cultural. I és més, el propi terme Països Catalans es va inventar en aquella manera, en aquell moment, per designar aquest espai.
Això va quedar reflectit en la pròpia Constitució de la presidència, no? Del Congrés. El president d'honor va ser el mateix Jordi Rubió i Balaguer, que és el que havia presidit 10 anys abans aquesta primera temptativa, aquest Congrés dels 300 membres, no? Però al costat d'aquesta presència d'honor hi havia quatre vicepresidències que eren presidències més efectives, que més recordaré per memòria, no? Per part del Principat hi havia Joan Miró, un home del món de les arts plàstiques, per part del País Valencià Joan Fuster, la figura del qual, justament evocant aquesta idea de Països Catalans, no cal pas ara recordar. Per part de les Illes Balears hi havia Francesc de Borja Moll, Pere Ponsic representava Catalunya Nord, per tant, fins i tot es va haver aquest atreviment de saltar fronteres, i Joan Martí Lanís, que era el bisbe de la Seu d'Urgell, representava Andorra. Però esclar, és que en Martí Lanís era el... Batlle, oi que sí? Copríncep, sí, perdó, moltes gràcies, el copríncep, exactament. Recordeu que la situació d'Andorra, ara no, perquè ara ja s'ha dotat d'una Constitució vagament moderna, però en aquell moment era molt pintoresca, no? Perquè hi havia dos coprínceps, un era el bisbe de la Seu, tot això és feudal, però és que era un estat feudal, i l'altre copríncep era el senyor de Foix. I com que la Revolució Francesa va abolir aquestes senyories i les va traslladar totes al president de la República Francesa, l'altre copríncep d'Andorra, fins que no es va fer la Constitució d'Andorra fa 4 dies, era el president de la República Francesa. Per pintoresc que us sembli, fa 4 dies Andorra tenia dos coprínceps, el president de la República Francesa i el bisbe de la Seu d'Urgell. Va marejar una mica, no? Però això era així. Doncs bé, el bisbe de la Seu d'Urgell, Joan Martí Lanís, era l'altre vicepresident. I mireu les dates. El Congrés va ser presentat en públic, es va presentar a València, en primer lloc, el 6 d'abril de l'any 76. A Perpinyà, el 12 de juny del 76. A Palma, el 27 de juny també. A Andorra, el 10 de novembre. I finalment es va fer la presentació definitiva del Congrés a Barcelona el 8 de desembre del 76. Faré un rescat després sobre tot això de les dates perquè penso que són molt significatives, perquè ens ajuden a entendre moltes coses. Però ara estic en aquesta fase de premisses. Primer, el caràcter revolucionari. En segon lloc, la significació qualitativa de la quantitat modesta de congressistes. En tercer, el caràcter pan-català, o simplement potser bastaria dir català, del Congrés, i el quart punt, la quarta premissa, que és molt important, perquè si no, no s'entén res, el moment polític, el moment històric, el moment sociològic, és el moment de màxima incertesa i fluïdesa política de la història de l'Estat del segle XX, després de la que es va generar l'any 31 amb l'esfondrament de la monarquia borbònica, que després, com se sap, va ressuscitar, i l'adveniment de la Segona República Espanyola. Un moment d'una fluïdesa política extraordinària. Sense això no s'entén que allò s'hagués pogut fer. És a dir, teníem per una banda un govern que, com ara el senyor Miquel Estruguel recordava, era capaç de canviar el nom a una iniciativa, però simultàniament no era capaç d'impedir que passés un acte revolucionari d'aquelles proporcions. Això costa una mica d'entendre. Però mira, avui, perdoneu, això dels aires condicionats em destrossa. Bé, els aires condicionats i els 71 anys ja tenen aquestes cordes vocals. No? Avui he dinat amb el Miquel Roca per una circumstància fortuïta que ahir va ser, com a copare de la Constitució Espanyola, en l'acte aquest commemoratiu dels 40 anys, no?, que es va fer a Madrid. I em recordava coses d'aquell moment que estàvem vivint. Clar, i ell em deia, home, és que a mi, en aquells moments, aquests són aquests mateixos moments que estem dient ara, em convoca una cúpula militar a Madrid, ell estava redactant la Constitució, i li diuen, sí, moltes gràcies. I li diuen, escolti, per favor,
vingui, fem un dinar i expliqui'ns aquesta visió seva de la Constitució i la posició dels nacionalistes. Recordem que Miquel Roca aleshores representava un partit, diríem-ne, nacionalista, que era Convergència, un protopartit, perquè encara no acabaven d'estar... Bueno, en fi, tot això, la fluïdesa que estàvem dient. No? I el Miquel Roca els hi va explicar, i quan s'acaba, vol dir moltes gràcies, l'acompanyen a la porta, diré els noms perquè és mort, i si no fos mort, pitjor per ell. El general Iniesta Cano, avui us sona, era un dels caps de l'Estat Major de la Guàrdia Espanyola, i Iniesta Cano agafa el Roca i diu moltes gràcies, senyor Roca. Està molt interessant això que ens ha explicat i quasi que ens ha convençut. Ara bé, tingui en compte una cosa. Si ens en sortim nosaltres, l'afusellarem. I vivíem en aquesta situació. És a dir, la història era, què passarà demà? Aprovarem la Constitució i destituiré a la cúpula de l'Estat Major, jo o els qui d'això, o ells m'afusellaran a mi? I de moment dinàvem junts. Això era així. I s'ha de recordar, perquè, si no, per una banda no s'entén per què es feien segons quines coses, o per l'altra banda sembla molt senzill que es fessin algunes de les coses que es feien. Les coses es feien en aquest estat de fluïdesa estranya, d'acord amb la qual doncs, el Partit Comunista passava directament d'estar reprovat i a la presó a ser un membre actiu de les Corts. O el president Tarradellas era una elipsi fins que arribava i un senyor l'esperava a la porta de l'avió a l'aeroport de Barajas i donava un passaport espanyol que no tenia perquè pogués entrar. Bé, per tant, es va produir el Congrés en un estat d'enorme fluïdesa. I aquests quatre elements s'han de tenir present. Jo em prenc alguna cosa perquè si no acabaré la intervenció d'avui. El Congrés està poc present a la xarxa. Feu la prova, entreu a Google, feu algunes demandes i apareixerà de manera relativament anecdòtica. Això, bueno, respon a aquests oblits històrics, jo crec que s'haurien de reparar, li vaig estar comentant a la presidenta, Marta Rovira, a la directora de la Fundació, perquè no hi ha dret, és a dir, circules per la xarxa i sembla que el Congrés fos una anècdota. El Congrés va generar una quantitat de documentació immensa que hauria d'estar tota penjada. Aquesta documentació va ser capital per explicar la rapidesa en què es va reorganitzar la vida civil catalana i concretament el govern de la Generalitat a la primeria dels anys 80. Això tampoc no s'ha tingut prou en compte. Una cosa és especular i una altra cosa és pensar en sentit històric, en un sentit revolucionari, en sentit de la realitat, en coneixement de causa. Els diversos àmbits del Congrés, que van ser una colla, 25, i que van agrupar 12.000 persones, 12.000 persones pensant durant més d'un any, escrivint, debatent i decantant documents, generen una documentació considerable. I aquesta documentació la va heretar en bloc el govern de la Generalitat en el mateix moment d'assumir el poder, perquè clar, el Congrés es va clausurar el dia 8 de desembre de l'any 1977 i el govern de la Generalitat es va constituir, ja la Generalitat definitiva, al cap de 4 dies, l'any 80, i es van trobar amb tot un procés de reflexió tremendament elaborat i pensat i consensuat sobre la taula. Sobre aquest fet de l'acte final el 8 de desembre del 77, també val la pena dir-ne alguna cosa. Fixeu-vos, la convocatòria del Congrés, així es referit al senyor Miquel Estruganal fa un moment, el va fer el Col·legi d'Advocat, també és una anomalia, però bueno, és així, el gener del 75, Franco viu. Quan fa la convocatòria del Congrés, no saben si faran el Congrés o aniran tots a la presó. La clausura del Congrés la presideix el president Tarradellas. És a dir, amb el lapsus relativament curt, 2 anys i mig, que va des de la convocatòria del Congrés, la publicitació, l'organització, la celebració dels debats i la clausura, passem de tenir el Franco viu canviant el nom del Congrés al Tarradellas presidint la Generalitat Provisional. Déu-n'hi-do.
Però sigui com sigui, el que es troba la Generalitat de Catalunya en el moment que es fa càrrec dels limitats però real poders que tenia en aquell moment era tota aquesta documentació. Això és el que va permetre anar molt de pressa en molts aspectes. El dia que ens dediquem a posar negre sobre blanc l'obra de govern, com a mínim dels primers 5 anys de la Generalitat de Catalunya, diríem del 80 al 85, i veiem l'enorme quantitat de coses que van arribar a passar, ens adonarem que moltes d'elles eren així perquè estaven pensades, reflexionades, avaluades, consensuades. Si voleu que em limiti una mica en un terreny que en aquell moment, després la vida m'ha portat a fer altres coses, però en aquell moment era molt pròxim i vaig definitivament, encara avui, tota l'estructuració del territori en termes d'espais protegits, espais productius, etc. És a dir, la configuració territorial de la Catalunya moderna surt del Congrés de Cultura Catalana. Va coincidir, per altra banda, que va assumir el Congrés de Cultura Catalana aquest domini com a document de treball el llibre blanc de la gestió de natura als països catalans. Això també és una altra coincidència, no casualitat. Coincidència vol dir que passa simultàniament. Casualitat vol dir que passa sense que ningú s'expliqui per què. Per tant, això és una altra coincidència històrica. No? L'any 72, l'any 1972, passa moltes coses. A la cimera d'Estocolm, per exemple. Però, per altra banda, a nivell nostre, es reorganitza aquí, en aquesta casa, la Institució Catalana d'Història Natural. L'Institució Catalana d'Història Natural va ser fundada abans que l'Institut d'Estudis Catalans, perquè era de 1899. És a dir, era de l'últim any del segle XIX. De fet, quan l'Institut es crea, ja els primers compassos del segle XX, incorpora la institució. Per tant, és una institució incorporada a l'Institut, però no pas creada com a acció de l'Institut perquè és prèvia. Perquè aquesta institució va fer una feina molt important fins l'any 36. L'any 36 va quedar col·lapsada i es va morir. I l'any 1972 la vam ressuscitar. La van ressuscitar els grans, és a dir, els supervivents, aquells que havien portat la institució fins l'any 36, persones com en Soler Saverís, com el doctor Espanyol, com, en certa manera també no tant, perquè era més jove, el doctor Bolós, etc. I després els que érem joves, joves rematadament joves, perquè doncs, jo soc del 46, quants anys tenia l'any 72? Doncs ja podeu comptar, 23 o 20, 24 anys o una cosa així, no? I llavors vam fer aquesta fusió generacional molt interessant. L'entitat la presidia una persona que venia de la guerra, que era el meu avi, no el meu pare, que era el meu avi, per entendre'ns, no? La generació dels meus pares no hi era, i acte seguit el secretari de la institució, que era el que ja portava el dinamisme i l'empenta, era la meva generació. No? Bé, doncs la institució, en aquest cas per iniciativa d'en Joaquim Maluquer, traspassat no fa pas tant, es va proposar fer una primera reflexió, inventari, que agafa com a àmbit tots els països catalans, de valors, coses, en quina situació es troben, i crea aquesta famosa obra de redacció col·lectiva, i van intervenir 80 autors, del llibre blanc de la gestió de natura. El llibre blanc es va incorporar com a document de treball al Congrés de Cultura Catalana, i totes les idees del llibre blanc elaborades pel propi Congrés esdevenen les conclusions de l'àmbit corresponent del Congrés de Cultura Catalana i esdevenen el programa de govern del Govern de la Generalitat durant tots els primers anys dels anys 80. I això, que val per aquest domini, es pot aplicar a molts altres dominis també. No? Què intento decantar de totes aquestes coses? Doncs intento posar de manifest fins a quin punt va ser important aquesta activitat, fins a quin punt hauríem d'encara més sigui per memòria històrica rescatar aquesta informació i posar-la a l'abast dels estudiosos, perquè ara té una vigència relativa, com es pot imaginar, però fins a quin punt pot resultar exemplar. Aquesta seria la història. Veiem, en el moment actual tenim molts més mitjans que no teníem fa 40 anys, però també tenim moltes necessitats i tenim sobretot una extraordinària necessitat d'obrir i completar a gran velocitat un procés de reflexió equivalent. No estem en una situació de migradesa de mitjans d'aquell moment. Penseu que el Congrés, després d'una sèrie de vacil·lacions, va agafar com a seu el propi Col·legi d'Advocats, però no el col·legi en ell mateix, el Col·legi de l'Advocacia, sinó el que era la residència, aquella mena d'hotel annex, que hi havia aleshores on doncs, els advocats que havien de passar a Barcelona es podien allotjar.
Per què es va agafar allò? Per diverses raons, proximitat, accessibilitat, però entre altres coses, per tenir línies de telèfon. Encara que els més joves ara els hi pugui costar, sobretot tenint en compte que compres un telèfon i al cap de 2 minuts pots parlar amb Nova Zelanda, en aquella època havies d'esperar 3 anys que et posessin una línia de telèfon. En canvi, gràcies a aquest truc, cada despatxet era una habitació i el telèfon ja estava instal·lat. Clar, per altra banda, també cada despatx tenia un vàter, de manera que ha estat el congrés més fastuosament ben dotat en termes de sanitaris, perquè era un congrés amb tots 1.000 congressistes i dotzenes i dotzenes de lavabos, no? Perquè, esclar, a cada habitació hi havia un telèfon i un lavabo, i un capçal de llit. El llit els havien retirat, però els capçals estaven fixats a la paret. I així, així es va fer el congrés, no? Els mitjans d'ara són enormement més grans. Però llavors hi ha la gran pregunta, no? Que és la que em fa entrar en l'última fase d'aquesta meva intervenció i alhora que em col·loca en aquesta situació dubitativa que he invocat al començament. No? En aquests moments que estem, és que gairebé esborrona de pensar-ho, no? A 3 mesos vista d'aquest famós referèndum, on tenim el projecte d'aquest país independent al qual molts aspirem? Això, amb expressa inclusió d'algunes persones presents en aquesta sala, fa temps que ens preocupa a alguns, no? Perquè diran, bueno, ja ens en sortirem. No, jo que ens en sortirem no en tinc cap dubte, però jo no voldria saber quin és el model de país per al qual demanem la independència. Perquè, esclar, a veure, el Nepal també és independent i l'Uzbekistan, però és el model que nosaltres volem seguir. Hi ha preguntes importants que diran, ja es decidirà. No, no, parlem-ne, perquè és que algunes d'aquestes coses penso que estaria bé que les haguéssim, si més no, discutit mínimament abans de començar. I això no és una inquietud de bufanúvol, sinó tot el contrari. En aquests moments ens trobem amb un tombant històric objectiu de crisi real, del que ha estat el model vàlid per a la política i per a l'economia en els últims 200 anys. Això és així. És a dir, en aquests moments ens fallen coses fonamentals que s'expressen en crisis com les que hem viscut. Hem creat expressions com aquesta famosa de l'economia real i l'economia financera, que és una mena d'acceptació patètica del fet que existeix una economia irreal, perquè si hi ha la real, la que no és real deu ser la irreal, i la irreal és la financera, i en canvi la financera és la que talla el bacallà. I cada dia ens expliquen les cotitzacions de borsa, però ningú té la valentia de dir, escolti, perdoni, què té a veure la borsa amb l'economia? La resposta és molt clara, res. Res. Té a veure amb un artefacte per guanyar diners d'uns senyors que no tenen res a veure amb l'activitat productiva, ni amb la redistribució de valors afegits, ni amb la generació de riquesa, ni amb res de res. És un pur mercat especulatiu. Però, en canvi, ningú té valor per començar a dir, miri, escolti, aquesta comèdia, prou. Esclar, diran, home, això que està dient és revolucionari. Exacte. Per això he començat fent aquesta vocació de la revolucionarietat del Congrés de Cultura Catalana. Perquè coses que després hem acceptat i que hem admès i que hem paït fàcilment, als anys 70 eren molt revolucionaris. Jo en aquest moment que estem ara vivint, penso que ens caldria fer aquesta reflexió. És a dir, si és que realment hem de crear un estat independent, m'agradaria que nasqués sota l'ègida d'una sèrie de supòsits realment innovadors, realment engrescadors, realment exemplars. I hi ha com a mínim un precedent que no és un petit precedent, i per això l'aboco. Es diu Estats Units d'Amèrica. L'any 1789, aquest any, van passar dues coses a les colònies americanes, a les colònies britàniques d'Amèrica. Hi va haver un procés d'independització de la metròpoli i hi va haver una revolució conceptual que va crear un estat completament diferent. Perquè les colònies independitzades de Gran Bretanya haurien pogut fer com les colònies independitzades d'Espanya. I van fer una cosa completament diferent. Per tant, això que estic dient té un precedent que com a mínim ens ha de fer pensar.
Els Estats Units després han seguit la història que hagin seguit, però els Estats Units van fer una revolució en el sentit no només que van trencar la metròpoli, sinó que van crear un model nou, completament diferent de país, totalment diferent, que els ha portat després, juntament amb d'altres circumstàncies que nosaltres no tenim, mida, recursos, etc., a jugar el paper que han jugat en el Consell de les Nacions. Per tant, pensar, i com dic, segurament no tinc raó, però és el que jo crec, pensar que aparellat amb aquesta discussió de la independència hi hauria d'haver el de reflexionar sobre a què volem donar naixença, a quin tipus d'estat volem donar naixença, és una cosa que seria molt convenient i que podria formar part d'un procés de reflexió com el que ara sembla que ens plantegem si volem fer d'alguna manera una reedició d'aquest congrés. Bé, la dinàmica del país és molt més forta del que el seu propi panorama polític, administratiu i sobretot mediàtic podria fer pensar. És a dir, no estem a la situació d'Itàlia, però vaja. Què vull dir? Vull dir que si llegeixes els diaris no saps què passa al país. Saps què passa entre els polítics i els periodistes del país, però només saps això. Perquè el que passa realment de dinàmiques econòmiques, de creativitat, això surt reflectit d'una manera vaporosa en segon terme. Mentrestant, passen realment moltes coses. No? Per exemple, agafaré aquest cas perquè l'he viscut de prop, però em podria citar centenars més. Sense haver sortit ni una sola vegada abans en cap diari, ni haver fet part de cap discussió, ni haver mobilitzat cap mena d'interès, resulta que un petit estudi d'arquitectura d'Olot guanya el Premi Pritzker 2017, que és el premi més apreciat d'arquitectura mundial, és el Nobel de l'arquitectura. És a dir, que ens guanya el Premi Nobel d'arquitectura un estudi d'arquitectura d'Olot que no sabíem ni que existís. Bé, jo sí que sabia que existia perquè sóc el seu president, però fora d'això la gent no ho sabia. La setmana passada, a conseqüència d'aquesta circumstància, a la qual no tinc cap mèrit, perquè jo no sóc els arquitectes, jo sóc el president de la fundació que ells van crear per tirar endavant la història aquesta, doncs vam anar a recollir el premi. I vam anar a recollir el premi a Tòquio, perquè aquest any es donava a Tòquio, i el premi el va lliurar l'emperador del Japó. Clar, la setmana passada érem al Japó rebent el premi d'arquitectura més important del món de mans de l'emperador, i mentre estem intentant obrir microambaixades a Perpinyà, per entendre'ns, no enviem cap representant en un acte en què som els guanyadors del Premi Pritzker d'Arquitectura a Tòquio, i on hi ha l'emperador del Japó lliurant aquest premi. Aquí ens està fallant alguna cosa. La dinàmica del país és potent. I tenim els senyors d'RCR, però tenim 10.000 emprenedors, 10.000 departaments universitaris, 10.000 persones que escriuen a la revista La Maleta de Portbou, que no sabia ni que existís i que he llegit abans d'arribar aquí per casualitat, que constitueixen la realitat d'aquest país. I tal com entenc jo les coses, es podria promoure, no diria una reedició del Congrés, però sí un procés que intentés no donar veu a aquestes persones, perquè en el moment actual veu ja en tenen si volen, perquè no han de fer més que penjar un bloc i ja està, a qualsevol xarxa social. No que els donés veu, sinó que concertés aquestes veus per a fer aflorar tota una colla de noves sensibilitats i configurar una nova consciència civil que donés sentit en aquesta, per mi, desitjable nova situació d'independència. Si no, correm el risc de tenir al mes de no sé quan un nou país vell. I a mi m'agradaria que la continuïtat del Congrés de Cultura Catalana fos un procés, que qui sigui ha de determinar com ha de ser, que ens permetés de tenir un nou país nou. Moltes gràcies.
moltíssimes gràcies. Aquests aplaudiments no són habituals i em sembla que agraïm tots el fet que hagis pensat per nosaltres, però justament estàs dient no, tots hem de pensar conjuntament aquest nou país i hem de trobar i canalitzar les maneres de fer-ho. Per tant, l'aplaudiment l'hauríem de retirar una mica, però òbviament estem molt, molt contents d'aquesta aportació, només faltaria. Crec que hi hauria l'ocasió, si hi ha un micròfon disponible, no perquè ningú presentés la seva tesi doctoral, perquè el CABA té la seva frescor i es pot perdre al llarg dels minuts, però sí, òbviament, si hi ha algú que vol fer alguna pregunta alguna, o demanar alguna puntualització al conferenciant, ara seria el seu moment. Moltíssimes gràcies per trencar el gel, però que no es trenqui massa perquè el CABA s'escalfarà. Molt bé, soc Ricard Guerrero, patró de la Fundació. Ens ho has posat molt difícil, molt clar, però molt difícil. En l'època del franquisme, que tant tu com jo vam viure, pràcticament no hi havia política, hi havia un senyor que ho feia. I ara tot està dominat per la política, bo o dolenta. Per tant, ens ho has posat molt difícil, perquè el món que surt als diaris, que discuteixen aquesta cosa que estan parlant dels polítics, són polítics que no estan capacitats per fer-lo, perquè ni tan sols tenen temps, a part de les seves lluites o una gran aventura, no tenen temps per pensar-lo. Llavors, com s'organitza aquest país de base que es va organitzar per fer un nou país, per fer aquestes propostes? Jo he començat dient i he dit que no era una pose coqueta, que jo em sento incapaç de liderar segons quina mena de processos, primer per competència i segon lloc per moment vital, no? Sincerament. Jo crec que hi ha una potencialitat de gent que no s'ha expressat, que no s'ha manifestat, però que és capaç de fer coses d'aquestes. Ningú li havia dit, escolta, hi ha algú que sàpiga fer cases? I va, uns són els que en saben fer més del món mundial, per entendre'ns, no? Per tant, estic convençut que aquestes persones existeixen, encara que mediàticament potser no hagin encara aflorat, no? Bé, si una de les primeres coses o una de les primeres conclusions és aquesta migradesa de la nostra capacitat política actual, o sigui, si una de les conclusions és aquesta, doncs acceptem que sigui aquesta, però llavors encara roda més perquè hagi d'aflorar aquesta realitat. A veure, hi ha una contradicció, jo ja ho reconec, entre l'entusiasme en què dic aquestes coses i l'objecció que jo mateix em poso dient que segurament no tinc raó, o almenys no tinc raó projectable cap al futur. Però malgrat tot, d'alguna manera m'hi llenço. No? I penso que si fóssim capaços de fer aquesta mena de convocatòria i d'enrolar amb una mica de valor, deixeu-me posar una altra vegada aquest exemple una mica eclesiàstic, però és que és així mateix, és el dels 12 apòstols. Escolta'm, vull dir, no van fer uns càlculs massa extraordinaris, van dir 3 o 4 coses i es van posar a predicar i a veure què passa, per entendre'ns. No? Bueno, no, tampoc no és que es tracti de fer això tant d'aquesta manera, no? Però sí d'alguna manera de trencar aquesta dinàmica que ara és molt esmorteïda. És a dir, em sap molt de greu, jo estic molt agraït en els esforços que les diverses persones que tenen responsabilitats polítiques en aquest moment han fet per arribar on són. No diré pas el contrari. Ara, simultàniament, els he de dir, escolteu, és que ens esteu proposant que fem aquest pas endavant, que jo el faré encantat, però encara no sabem en quina direcció, i és molt important. Si jo fos un nord-americà de finals del segle XVIII, me n'aniria darrere a les tropes de Washington perquè sabia que el senyor Franklin, perquè sabia que el senyor Jefferson havien fet la pròpia proclama d'independència dels Estats Units. És tota una declaració d'intencions de la tipologia, del model de país que es vol fer. Per tant, penso que això és el que ens convindria fer ara. Diran, bueno, i ara per què ho parles amb el Congrés de Cultura Catalana? És que el Congrés de Cultura Catalana no va ser mai un congrés d'erudició catalana. S'entenia per cultura catalana realitat nacional catalana. I naturalment això tenia components culturals erudits i de molt altra mena. Però bàsicament era una reflexió social. Això que estem fent és una mica el mateix. El tema del model econòmic, per exemple, i del model de producció és absolutament capital. És a dir, jo necessito saber,
d'entrada, i algunes d'aquestes decisions, estic dient coses que em preocupen i m'inquieten, si considereu que no val la pena, ho deixem córrer. Però jo necessito saber, per exemple, si nosaltres volem seguir realment fent l'aposta per la cultura del carboni amb totes les seves conseqüències. No només vol dir problemàtica del canvi climàtic, vol dir, a més, determinades servituds internacionals, perquè s'ha de tenir en compte. Si jo aposto realment per una economia basada en el carboni, vol dir que estic apostant per tenir uns proveïdors que seran a Orient Mitjà, o a Venezuela, o a Rússia. No, esclar, per tant, vol dir que estic condicionant el que serà la meva política exterior, Esclar, per tant, no, això no és un dir, oh, ara ve aquest ecologista. No, estic parlant de política internacional. Quina és la política internacional d'un país que abans de començar ja diu que depèn de l'Aràbia Saudita? No dic que sigui bon i dolent, dic que està dient que depèn de l'Aràbia Saudita. Esclar, naturalment. Però és que al darrere de tot això vol dir que, a més, es reconfigura el panorama empresarial del país. Perquè quins són els lobbies amb els quals jo em recolzaré o em deixaré de recolzar? Jo aposto per l'energia, per la generació distribuïda o per la generació centralitzada. Què vol dir? Realment intentaré fer una captura d'energies difuses i, per tant, hi haurà una generació distribuïda i, per tant, el concepte de lobby energètic s'enfondrà damunt dels dits, o bé continuaré depenent de 4 o 5 grans empreses, per entendre's. És que això són decisions realment polítiques. I això té model de país, perquè el model de país no ha de dir no, renyarem amb aquest o renyarem amb aquell. No, model de país, escolti, aquest serà el model basat, tenint en compte que som al segle XXI, amb un sistema productiu, primer, que primarà l'economia financera o l'economia productiva. I això ha de ser constitucional. Diran, home, això és atrevit. Sí, és atrevit. És que jo vull un país atrevit, si no, no sé si m'interessa gaire. Jo vull un país atrevit, perquè a més, què pintarem en el món aquestes quatre mones que som, que a més hi entrarem per la porta de darrere, com aquell qui diu, si no diem, on dia, aquests són quatre, però quins quatre? Què estan dient? No dient extravagàncies xavistes, no, al contrari, dient coses postmodernes, per entendre's, dient, no, escolti, miri, nosaltres tenim volem fer un país en què, com que sabem que el país és impossible sense una estratègia energètica i que l'estratègia energètica no és una qüestió ecològica o ambiental, és una qüestió bàsica del sistema econòmic i, per tant, bàsica del país, un país que s'estructuri energèticament d'aquesta manera. I a partir d'aquí es derivaran moltes coses, des de les relacions internacionals fins als models de producció, fins a la qualitat sanitària de l'aire del país, posem per cas. I això, per mi, ha de ser constitucional. Diran, home, no, normalment les constitucions el que diuen, dic, sí, les antigues, però és que la vull nova. Jo no vull una constitució que sigui com la constitució espanyola o com la francesa, que on diu Espanya digui Catalunya. Jo vull una altra constitució que no sigui superposable. Com la constitució nord-americana no era superposable, no a cap altra constitució, perquè va ser la primera, però sí a cap altra reglamentació nacional, per dir-ho així, de l'època. Això és el que realment vull. I penso que hem de poder aspirar a una cosa d'aquest estil. Com a mínim és la il·lusió que jo tinc. I com que m'han demanat que ho digui, doncs ho dic. No penseu que aquesta tasca que esteu dient, d'acord que l'han de fer els polítics o així, però està fent l'Assemblea Nacional Catalana. Jo com a membre, ho sé, i aquí també en Miquel ho pot saber, que fa anys que estem ja intentant treballar des dels diferents sectorials, diferents àmbits, sobre el país que volem. Ho farem millor o pitjor, però no creieu que bé, això després ens han de fer cas els polítics. Però no. Som quatre gats, potser, no. Però ja comencem des de la base. Tot això són elements sumables i, a més, m'agradaria que se m'interpretés. Estem parlant en el context del Congrés de la Cultura Catalana, el passat i futur. I aleshores, en aquest context, jo dic que ens sembla que s'hauria de fer això.
tal com he dit fa un moment, això no anul·la l'activitat importantíssima que està fent tot l'univers, sigui el Parlament, sigui el Govern de la Generalitat, no anul·la les coses que està fent l'Assemblea Nacional. No. Jo estic dient que una cosa que no ha fet encara ningú és directament fer el que en el fons va proposar de fer el Congrés de Cultura Catalana ara fa 40 anys, que és dir, escolti, reflexionem sobre el model de país que volem. Tots aquests altres moviments en els quals molts hi participem, i aquí hi ha persones, mira, aquí veig el Salvador Cardús, per exemple, han fet una cosa importantíssima, que és traslladar-nos de la situació que estàvem 5 anys enrere a l'actual. S'assembla com un ou, una castanya. El meu aplaudiment, sense reserves. Ara, a part d'això, dic, continua havent-hi pendent l'elaboració d'un model bàsic de país sobre el qual discutir. Això no s'ha fet. No s'ha fet. Bueno, doncs què vols que t'hi digui? Ara, si se'm diu, es podria fer, la meva opinió és, em sembla que es podria fer i que convindria fer-ho. I que a més, suposant que es volgués fer, ara ja és molt urgent fer-ho, perquè si no, no sé pas quan ho farem, no? Perquè ja serà misses dites. Però atenció, compte, perquè si això no passa abans que passi segons quina altra cosa, aquesta altra cosa no passarà de la manera que passaria si s'hagués fet això. I aquí és on hi ha el petit detall. Hola, bona tarda. Bé, jo, a part de dir que estic absolutament d'acord amb tot el que ha exposat en Ramon Folch, com que ara s'ha fet esment l'ANC i el país que volem, i utilitzant la terminologia d'apòstol, en Miquel Strubel i jo i dos més vam ser aquells petits apòstols que vam començar això de l'ANC, ens sentim o em sento amb una mica d'autoritat moral almenys, per dir que l'ANC ja ho vam intentar des de l'any 14, quan en una assemblea general vam aprovar l'impuls d'una associació que vam batejar precisament el país que volem, de fer aquesta feina. Però els anys ens han ensenyat que l'ANC va néixer per una altra cosa, que crec que ha fet molt ben feta, i que recollir l'herència, el testimoni del Congrés de Cultura Catalana és urgentíssim. De fet, ja estem fent tard. I amb això també estic totalment d'acord. Des d'aquí només puc dir que hi ha una colla de gent, molts dels quals estan presents aquí, que ja estem tirant endavant un projecte que en diem Congrés Catalunya i Futur, que ja pretén fer això i que tant de bo ben aviat puguem sumar esforços de passar d'aquesta commemoració dels 40 anys a posar-lo en el futur, i ens hi hem de posar de forma molt urgent. Només dir que la feina la fem els que tenim ganes de fer-la. Això, dues coses al respecte. En primer lloc, tenir raó massa d'hora és igual que estar equivocat. L'any 14 hi havia un context. I en aquell context segurament això encara no es podia fer, perquè era molt difícil pensar sobre les coordenades d'un país independent en el moment en què la idea de dependència era minoritària, escassa, i en tot cas no tenia... Primer punt. Segon punt, Catalunya Futur, efectivament, és una d'aquestes possibilitats. Jo tenia notat aquí de fer una referència, al final no l'he feta, la faig ara molt de gust. En realitat, dilluns, mira, avui és dijous, doncs dilluns participo en el simposi aquest de llançament de Catalunya Futur, no? I penso que, efectivament, pot ser una d'aquestes línies, no? Però veus, Catalunya Futur ha sorgit, ha nascut, bé, això és aquesta espontaneïtat, d'uns quants, sí, és espontaneïtat en el sentit que no hi ha hagut un congrés previ en què el Parlament hagi decidit, sinó que uns quants dir per què no ho fem. I aquests adquireixen la legitimitat en el moment en què la potència de la seva proposta fa que els altres s'hagin d'adreçar amb ell i dir, va, doncs escolta'm, ja no m'interessa saber qui ho ha promogut, ni per què, ni quants eren al començament. Jo penso que sí, efectivament, Catalunya Futur pot ser, pot fer aquest espai, doncs fins a quin punt es pot posar d'acord amb el Congrés, o què sé jo, no em pertoca de fer-ho, perquè no promoc ni una activitat ni l'altra, tot i que estic d'acord amb les dues. No? Però sigui com sigui, penso que cal. També crec que no és un atzar que hagi sorgit ara la iniciativa aquesta de Catalunya Futur, perquè respon a aquests moments, i són moments d'ebullició, és a dir, tu vas escalfant aigua
i tens aigua freda, aigua tèbia, aigua calenta, aigua més calenta, aigua encara més calenta, però tens aigua. Fins que un moment aquella aigua comença a bullir i llavors deixes de tenir aigua i comences a tenir vapor, perquè s'ha produït el canvi d'estat. Llavors hi ha moments en què el canvi d'estat és el resultat de la conjunció d'una sèrie de factors. Crec que estem vivint un moment de canvi d'estat, i això gairebé és un joc de paraules, però és així mateix. No? I en el moment aquest de canvi d'estat hem de saber quina mena de vapor volem ser, per entendre's. No? Per tant, jo penso que sí, que iniciatives com Catalunya Futur poden ser molt interessants, i de fet ja dic, dilluns participaré en el llançament aquest que es fa. I el Pati Manning, aprofito per dir-ho, ja en nom teu, és a la tarda de dilluns que ve, el Pati Manning aquí al costat mateix. Doncs si no hi ha més preguntes, el que faria més tancar aquesta primera inicial sessió del simposi, que tindrà el dia de demà com el gruix del contingut en el temps, però vaja, en la qualitat del que ens ha dit el conferenciant, estic molt, molt agraït en nom de la Fundació i estic segur que els assistents, i només diré que estic en desacord amb una cosa. Has dit que segurament no tens raó i no estic d'acord. Jo crec que sí que tens raó. Esteu tots convidats a fora una copa de cava i hi ha unes condicions econòmiques immillorables per a aquells que encara no us heu apuntat al simposi de demà. Tindreu aquí fora a la taula l'ocasió d'apuntar-vos-hi. Moltíssimes gràcies i gràcies per haver vingut.